Bona vesprada a tots i totes i benvinguts. Se sol dir que allò millor de fer una cosa que t'agrada és compartir-ho amb algú a qui també li apassioni. Així que, mentre continuem apassionant-nos la música, la Societat Instructiva Unió Musical de Xeresa i el Club La Tardor no podrem estar més contents d'unir esforços, una vegada més, per oferir-vos un concert com el que tindrem la sort de gaudir esta vesprada. A més, aquesta unió adquireix més sentit si cap, tenint en compte que el fruit del nostre treball anirà destinat a una bona causa, concretament a la tasca del preventori infantil Nostra Senyora de l'Empar del Real de Gandia. Sense més preàmbuls, comencem amb la primera part del concert, en la qual contarem una actuació de la banda de la Societat Instructiva Unió Musical de Xeresa, que interpretarà Brasil, de Ari Barroso, un arranjament de Palmino Pia, Caravan, un arranjament de Naohiro Iwai, de la peça de Duke Ellington i Juan Tizol, i American Graffiti, un arranjament de Naohiro Iwai. Comencem el concert amb l'actuació de la banda de la Societat Instructiva Unió Musical de Xeresa, junt al seu director, Toni Boca Castelló.